El Montseny és una terra poblada des de fa mils d'anys, amb el qual el contacte amb la terra, el contacte amb el territori, amb la flora i amb la fauna ha sigut constant. Per això és tan important la feina que han fet el Lloret Sáez, el Gerard Pia i el Pau Carnicero de posar-nos al nostre abast tot aquest recull de plantes. El Parc i Reserva de la Biosfera del Montseny, més enllà dels seus notables valors naturals, culturals i paisatgístics, és la vinculació del massís amb el món científic. En aquest treball exhaustiu, que es publica 31 anys després del primer catàleg elaborat per l'eminent botànic Oriol de Bolòs, l'any 1986, els autors ens sintetitzen i actualitzen el coneixement relatiu a la flora vascular del Montseny. Tot i que el Montseny ha estat una muntanya molt ben estudiada des del punt de vista botànic, ha estat més objecte d'estudis de caire fitosociològic, de vegetació, després estudis diversos de tipus ecològic, ecologia forestal, i no tant des del punt de vista botànic. Hi ha aquell catàleg molt important, d'en Bolòs, d'en Panaré, de l'any 86, però poca cosa més. Ens vam basar, evidentment, en el primer catàleg de l'any 86. La zona estudiada coincideix, són uns 420 quilòmetres quadrats aproximadament, i totes les fonts d'informació que hem begut per acabar de complementar el catàleg del 86, doncs és treball de camp fet durant aquests anys, tot el que és bibliografia d'articles que han anat apareguent durant totes aquestes tres dècades, les bases de dades, que en aquest cas doncs, caldria destacar el Banc de Dades de Biodiversitat de Catalunya, i tot el que és revisió de material d'herbaris, doncs, sigui de Barcelona o de Girona. Pel que fa als resultats, els números en si, doncs, com comentaven, tenim 1.635 espècies en total de les quals 1.412 són autòctones i 223 són al·lòctones. Comparat amb el catàleg del 86, tenim 361 tàxons incorporats nous. Aquests tàxons, bàsicament, venen del que és treball de camp que s'ha anat fent durant aquestes tres dècades, i una altra part també ve pel que és aquesta nova interpretació de la taxonomia, que a vegades doncs, espècies que abans es consideraven un sol tàxon s'han acabat separant en dos o en més. Segons la tipologia de biogeogràfica, l'element predominant és, a nivell de nombre d'espècies, és l'eurosiberià, contràriament al que podria semblar a vegades que es pot tenir la sensació que l'element mediterrani tenia més presència. I tindríem a la vora d'un centenar d'espècies més, que serien aquelles que tenen la seva distribució límit al Montseny. I per una altra banda, el que també tenim doncs, són una sèrie de gèneres que requeririen major esforç d'estudi. En aquest cas hem marcat sobretot el gènere Hieracium, que és molt poc conegut. Tota aquesta informació que s'ha anat acumulant durant totes aquestes dècades, mirar doncs, que tingués una traducció efectiva cap al que és la protecció de la flora, especialment doncs, les espècies amenaçades.